Reducció de les desigualtats. Santa Coloma ja és la segona ciutat catalana en inversió social. Tot i així, el Pla d'Acció preveu noves mesures per garantir el benestar dels colomencs i colomenques. La nostra acció es basarà en donar suport a les famílies en risc de pobresa, parant especial atenció als infants, amb accions com les beques menjador i la seva ampliació a secundària. D'altra banda, evitarem tot tall de llum, aigua o gas, motivat per la manca de recursos econòmics, i ajudarem les persones en emergència habitacional. La gent gran i les persones amb discapacitat també estaran en el centre de les nostres accions. Volem una ciutat inclusiva i d'accessibilitat universal. Finalment, potenciarem la cultura, la memòria històrica i la solidaritat com a valors enriquidors de la societat colomenca. Assegurarem també el dret a la cultura i a la pràctica esportiva. Amb els objectius de desenvolupament sostenible, fem un pa rodó. Les accions presentades en aquest vídeo i en l'esborrany de PAM es van configurar com a propostes per al Pla d'Acció abans de la declaració de l'estat d'alarma, amb la qual cosa poden patir variacions derivades de la situació provocada per la pandèmia.